Àngel Busquet, secretari general de CGT Catalunya. Aquest 31 d'octubre hi ha convocada vaga general per CGT. Quins motius hi ha per anar a la vaga? Està claríssim, jo crec que tots estem patint. És difícil que algú vegi això i no digui sí, sí, jo tinc el motiu perquè m'han acomiadat, jo perquè m'han retallat a casa la pensió que tenia, un altre perquè està veient que li està costant més anar a la Seguretat Social, la seva pensió potser està en perill. Tenim un fotiment de raons i crec que són d'ús comú i no són motius que CGT plantegi sola. Crec que majoritàriament des de tota l'esquerra s'estan plantejant clarament i des de també gent de centre ho tenen claríssim. Ja hi hauria només un afegitó. El 31 d'octubre seria potser un dia de dir fins aquí potser hem de començar a aturar les coses, hem de fer un primer cop de puny, de demostrar de que som capaços de dir que ja n'estem farts i dir-lo col·lectivament, i la crida fora aquesta, que el 31 i tot el procés que hi ha abans i tot el que passi després del 31 sigui aquest procés col·lectiu de tornar a creure en nosaltres, a creure que podem aturar totes aquestes coses, que les podem tornar enrere i que alguna de les propostes que es van fer des de l'esquerra poden tenir un resultat. La gent que està esperant que els sindicats majoritaris com UGT, que a dia d'avui encara no han convocat vaga general, què els diries per tal de que també fessin seva aquesta vaga general que convoca CGT el 31 d'octubre? Els felicitaria per la paciència, els felicitaria per la seva creença en que aquestes organitzacions encara tenen capacitat de resposta. Els demano disculpes perquè no m'ho crec que tinguin aquesta capacitat. Crec que està absolutament restringida i condicionada. I de tota manera, evidentment, qualsevol cosa que sigui fer un pas perquè tots col·lectivament avancem a la defensa dels nostres drets està bé. De tota manera, també els diria, no espereu més. Sou vosaltres els que heu de decidir, sou persones lliures, sou subjectes que esteu patint retallades i, per tant, sou vosaltres que heu de provocar que les organitzacions belluguin, que les organitzacions convoquin i vosaltres donar tot el recolzament quan així es faci. I tota moguda és bona per començar a aturar. Hi ha un altre col·lectiu que sovint des del sindicalisme no es té suficient consideració, com és el cas dels aturats. A Catalunya, segons les dades de l'EPA, hi ha 836.900 aturats. Aquesta gent, com pot fer seva aquesta vaga general del 31 d'octubre? És evident que vaga, no se'ls pot demanar que la facin. El que sí que se'ls pot demanar és que surtin als carrers, que ajudin a la gent que està treballant a aturar les seves empreses, que surtin a les manifestacions, concentracions o el tipus de protesta que es faci a cada lloc, i que també ells, a totes les tertúlies, a tots els debats, a tot arreu que vagin presentant currículums i demanin, doncs no vagin amb el cap cot, sinó amb el cap alt i dient no sóc un aturat perquè jo ho hagi fet malament, ho sóc perquè uns altres que estan al govern ho estan fent terriblement malament i els que venien abans també ho van fer molt malament i, per tant, és un model polític, és un model social el que està fallant. Ells poden treballar ara, en el temps que no tenen de feina, poden dedicar-se els seus esforços a fer realitat projectes alternatius per anar sortint també entre tots una mica d'aquest sistema capitalista, consumista, etc., que és realment el que s'està fent anar tots a ensorrar-nos. També el tema de que hi hagi la possibilitat de la vaga de consum? Sí, la vaga de consum, que també és una cosa força difícil de complementar, però de fet no hauria de ser un problema. Encara que d'entrada fem un únic dia, deixar per un dia de comprar determinades coses, sabent que en el fons acabarem comprant el dia abans o el dia de després, els enciams, els pèsols, tot això, evidentment que sí, però potser ens podem resistir a comprar altres coses durant tot l'any, que realment no són tan necessàries com l'última videocàmera, l'últim telèfon mòbil, l'últim projecte de televisió, que si ho mirem ben mirat no ens està aportant res a la nostra vida quotidiana. Els diners que utilitzaríem a comprar aquesta televisió moderna la podem utilitzar en sortir amb els nostres amics a fer una costellada a l'antiga usança. Segurament en gaudirem més, en tindrem millors records i en definitiva les fotos acaben sortint més o menys igual. I ja per últim, a la ciutadania en general,
què recomanaries per aquest 31 d'octubre? Que no tinguin por, que no tinguin por de dir el que pensen, que no tinguin por de moure's, que no tinguin por de sortir al carrer a protestar i que tinguin una certesa única. Si no ens anem bellugant, com més quiets ens estem, més ens donaran. No és veritat que sent bons ciutadans la cosa es solucioni. No és veritat que deixant a les mans dels altres ens portin millores. Les millores o les gratem nosaltres o les aconseguim nosaltres o per si soles no venen.